Avui comencem amb un so. Imagineu el cop sec d'un martell contra la pedra. Aquest és el punt de partida d'una història que encara avui ressona, una història sencera continguda en una sola cançó. Aquesta és la gran pregunta que ens farem avui, oi? Com és possible que una melodia, en aparença senzilla, pugui contenir generacions senceres de dolor, de resistència i també d'esperança? Bé, doncs anem a descobrir-ho. Són només 4 paraules. No more, my lord. Només, senyor meu. Però no són unes paraules qualsevol. Són un prec, una súplica que va néixer en un lloc de desesperació absoluta. I que quedi molt clar, això no és cap celebració, no és una cançó d'alegria. El seu origen és molt més fosc. És, de fet, el so mateix de l'opressió. Per entendre de veritat aquesta cançó, primer de tot hem d'anar a l'origen. Hem d'entendre d'on ve. I tot comença en un lloc on la paraula llibertat simplement no existia. Per captar-ne tota la potència, el millor és desglossar-ho, pas a pas. Primer, el lloc, una presó. Segon, el so, el ritme. Aquí no hi ha instruments, només el cop implacable d'un martell contra la pedra. Tercer, qui la va compondre? Algú anònim, perquè en realitat era la veu de tots els qui patien amb ell. I finalment, el missatge. No més, senyor. Més clar impossible, un crit per aturar el turment. És clar, una cançó com aquesta no pareix del no-res. Neix d'un sistema, un sistema que es va construir i que va perdurar durant segles. L'origen de tot plegat és ben conegut. El trasllat forçat de milions de persones des de l'Àfrica fins a Amèrica per ser esclavitzades. Com apunten les fonts, les persones negres no són originàries d'Amèrica. Va ser aquest sistema el que va crear l'estructura de poder i les condicions exactes perquè, temps després, neixés en una presó el crit de «No more, my lord». I sobre el paper, el món va començar a canviar. Aquesta cronologia ens mostra algunes fites legals importants. El 1837 Espanya aboleix l'esclavitud. Gairebé 3 dècades després, el 1866, ho fan els Estats Units. I ja fent un salt fins al 1948, tenem la Declaració Universal dels Drets Humans. Semblava el final d'una era, però va ser realment així? Doncs aquí tenim el gran xoc entre la llei i la realitat. La llei deia una cosa, però el dia a dia n'era una altra de ben diferent. L'esclavitud estava abolida, sí, però la segregació era la norma, amb àrees només per a blancs. La llei deia que tots els ciutadans eren lliures, però la realitat era que els ciutadans negres podien ser detenits sense motiu. I la justícia, que havia de ser igual per a tothom, imposava condemnes sistemàticament més llargues a les persones negres. En resum, llibertat legal no significava igualtat real. I és justament enmig d'aquesta contradicció tan flagrant que aquell crit individual de prou comença a transformar-se en una exigència col·lectiva. Exacte. El «no més, senyor» d'aquell prisioner anònim va trobar ressò en milions de veus. Ja no era només una súplica per l'alliberament personal, sinó una demanda organitzada per la justícia i els drets civils per a tota la comunitat. I aquest moviment va tenir líders que van personificar aquell prou. Pensem en Rosa Parks. El seu gest, aparentment senzill, de negar-se a cedir el sent en un autobús, va ser un no més a la segregació que va sacsejar el país. I és clar, Martin Luther King Jr., que va saber transformar la frustració i l'esperança de bilions de persones en una lluita organitzada i no violenta per la igualtat. I tot això ens porta fins avui, perquè aquest fil històric, aquest clam de no més, no s'ha trencat. De fet, continua ressonant amb una força sorprenent en el nostre present. L'any 2020, una data molt recent, que va marcar un punt d'inflexió molt clar en aquesta llarga història. Va ser l'any de la mort de George Floyd a mans de la policia durant una detenció, un fet que, en ser àmpliament documentat i difús, va catalitzar una onada global de protestes. De cop i volta, el focus tornava a estar, un cop més, sobre la violència sistèmica i la lluita per la justícia racial. Arran d'aquests esdeveniments, un nom va guanyar una visibilitat global, Black Lives Matter. És un moviment modern que lluita pels drets dels afroamericans i ho fa sota una premissa que és alhora simple i poderosa, que les vides negres importen i que han de ser protegides. I aquí hi ha la clau que connecta el passat amb el present. El material font que hem analitzat ho deixa molt clar. Ni els problemes racials ni la brutalitat policial són fenòmens nous. La documentació confirma que són qüestions persistents als Estats Units. I això connecta directament la lluita actual amb el clam original d'aquella cançó de presó. Aleshores, on ens trobem ara?
L'última part d'aquesta anàlisi aborda la complexa dualitat del moment actual. Una realitat amb dues cares. Aquesta dualitat ho defineix tot. D'una banda, fites històriques innegables, com l'elecció de Barack Obama com a primer president negre dels Estats Units, o que el vot de blancs i negres valgui exactament el mateix. Però a l'altra banda de la balança, els reptes continuen sent enormes, els problemes racials persisteixen i la brutalitat policial continua sent un problema documentat. El progrés és real, però la lluita, clarament, no ha acabat. Ara, fixem-nos un moment en aquesta xifra. 47%. I què significa aquest número? Doncs és una xifra extreta directament d'una de les fonts consultades per aquesta anàlisi, que afirma que aquest és el percentatge de població negra als Estats Units. És una dada que ens convida a reflexionar sobre com es construeix i es presenta la informació en aquest debat tan complex. I acabem amb aquesta reflexió. Les lleis garanteixen que tots els vots són iguals, molt bé, però tenint en compte tota la història que hem recorregut des del clam d'aquell presoner anònim fins als moviments socials d'avui dia, podem dir que totes les veus són realment escoltades per igual? La lluita per ser escoltat, pel que sembla, continua.